Avui ens trobem aquí, un diumenge més, al municipal Francesc Garriga, on tindrem el partit de la jornada 5 contra el Sant Celoni. El Sant Celoni es troba actualment segon a la classificació, just una posició per sobre del Sant Feliu. És un rival dur amb un bloc molt compacte. Aconseguirà el Sant Feliu treure els 3 punts? Senyors, bon dia i bona hora. Avui no us vull escalfar el cap perquè vull donar una mica més de xixa a l'escalfament. Amb el Robert ho vam parlar també, que crec que ens fa falta més escalfament, amb el Lucas vam parlar que crec que falta més escalfament i realment aquesta jornada, això d'aquí és un mero tramite. Venim d'on venim, sabem el que hem de fer, sabem el que no hem de fer i jo crec que avui des de la banqueta no hem de fer aquest extra de cridar o extra d'apretar perquè creiem que avui l'equip respondrà. No sé si heu vist les 4 primeres jornades, crec que estan guanyant els partits bé i amb resultats abultats, que això el que vol dir és que estan enxufats al 0-90 i que no donen cap tipus d'opció al rival a poder quedar-se el partit. Entonces, si no recordo malament, són 15 gols a favor i 5 en contra. És un equip que va. Avui espero que no sigui igual. ¿Sí? Igual que ya sabemos lo que es perder, ya sabemos lo que es regalarle medio gol al rival, como fue los 2 casos de Parets. Entonces, intentar minimizar esos errores que si nos tienen que marcar les cueste la vida. Igual que nos cuesta la vida a nosotros, pero al final hemos de fijaros lo que nos cuesta generar esos medio gol. En cuanto el San Feliu recupere, si es con Lucas o es con algún jugador, arriba, directamente sin pensarlo, a ver si esos pases así de foto salen bien, porque creo que nos pueden dar muchísimo, sí, pero eso hay que recuperarlo porque creo que no estamos haciendo miedo en ese aspecto y tenemos jugadores para hacerlo. Y ahora vamos con el señor Víctor Coopers, que no sé si alguien lo conocía, a ver si el altavoz me lo permite, yo espero que sí. Son 2 vídeos, muy fácil, os pongo en contexto. Víctor Coopers es un tío psicólogo que empezó a llenar teatros como Juan Dávila o como Buenafuente y al tío le va bien. Pero sí, para mí, lo que me gusta mucho de este tío es que la vida la simplifica muchísimo. Hoy es un partido 11 contra 11 con un balón por en medio, que si ganáis vais a tener el mismo lunes que cualquier lunes y no van a ingresar 100 euros en la cuenta, y que si perdéis el sabor de la cerveza va a ser el mismo. Entonces es algo que me gusta de este tío y que aquí San Feliu contra mí es fácil usar mogadas un millón. Tanto en lo personal como en lo deportivo. ¿Sí? Es eufórica, cuando tienes ilusión, llámalo como quieras, pero en esos momentos es cuando sacas lo mejor que llevas dentro. Porque existe ese tú. Lo que resume este vídeo es: no estamos tan mal, pasarlo bien, cada domingo puede ser una fiesta. Disfrutar, pasarlo bien, los que estéis en la banqueta estéis preparados para hacerlo igual, lo mejor, que os en el campo y, tíos, esto es fútbol. Pase lo que pase, es fútbol. Ojalá salga bien, ojalá ganemos, porque al final la cerveza a veces sí que tiene un gusto diferente cuando ganas, pero pasarlo bien, ser felices y hacer lo que os gusta, y sobre todo como una piña, que es lo que intentemos, que a veces pasamos más tiempo juntos nosotros que con amigos o con familia, y a darle caña. Está en vuestras manos, chicos? ¿Sí? ¡Carallo! Bueno, primer de tot, hola Ivan, com estàs? Bon dia, molt bé, motivat. Home, tenia unes ganes de la sensació aquesta que tens quan marques i de més, aviam si avui puc tornar a sentir el mateix. Es va acabar el partit de Parets i vam fer borrón i cuenta nueva, hem entrenat a fondo, han anat molt bé els entrenos, la veritat, i avui pues, a córrer i intentar guanyar. Porra? Tens porra o no tens porra? No t'agrada? No gaire, 3-1, va. 3-1? Sí. Merci, Curo. Hola Rubén, què tal, com estàs? Bon dia, com estem? Tot bé. Veig un partit, un rival molt complicat, un rival que fa molts gols, que encaixa molt poc, un rival que està a la part alta de la classificació segur i nosaltres jo crec que aquests partits són els que ens creixem més, els que tenim marcats el calendari en vermell, els equips exigents de dalt, i jo crec que són els partits que a mi no em fan massa por, sempre amb respectar el rival evidentment, però són els partits que aquests naus es creixen molt i donem la millor versió de nosaltres. Doncs que aquest any tenim
tenim un gran equip, tenim molta il·lusió per estar als llocs capdavanters de la classificació i aquests partits són els macos, són els bons partits, contra rivals macos, rivals atractius, i jo crec que un diumenge, un dia com avui, que fa el dia maco i tal, jo crec que no hi ha millor plan, no tenim cap plan a la plaça, no tenim cap plan d'entitats i vull dir que venir aquí al camp és el millor que es pot fer el matí de diumenge d'avui. Moltes gràcies, Rubén. A vosaltres. ¡Vamos! Señores, ¿estamos todos o no? Tenemos que querer ganar, va. Va, senyors, hem de treballar, Dale. Señores, vamos, va, ¿estamos todos o no? Va. Vamos! Vinga, vamos, va, senyors. Estem bé? Vamos! Tu, som conscients d'on estem, Som conscients d'on estem, I del que va passar l'any passat també, en recordem-nos, Anem a muerte contra aquesta gent, anem a guanyar-los, anem a apretar, Tots una família, va, senyors, va, no com el fin de passat, Anem a apretar. Estamos? ¡Som Feliu! ¡Som Feliu! ¡Som Feliu! ¡Vamos! Seguiu l'altura! Dale! Muy bien, hacia adelante. Bien. Boníssim. Hoppe! Bé, Samsó. Control orientat y te'n vas cap a dins de barraca directa, ¿vale? Una vertical. Ese balón aéreo, si el control lo hacías para adentro, ya estabas. Extrem, és un mella, fot bicicleta a línia de fondo. Porta 3 vegades. Dic, quan la tingui així, fem que salti el Juanpe. I fotem 2 contra 1 perquè no vagi, o el deixem així. Ara acaba de passar, Vols dir, quan supera el Fran, vols dir, no? Sí. Que salti el Juanpe i quedes tu darrere. No salto jo. Tira! Pàgina! Tia puta! Buena, bien! Pareu! Interiors, amplieu, Alzina, interpreta l'espai on venir. No, Falta una mica segona jugada. És el mateix intent de
literal es veu que estan més junts, tio, i les segones jugades les recullen totes. Nosaltres la llancem i estem molt separats. O algo pasa que no... Hay que rodar mucho, tío, rodar mucho. Cuando no hay línea de pase, intentar, aunque el Jaume tenga uno detrás, dársela, no se la va a quitar, que jode cada tercer hombre, tío. Invertimos, Kuru pasa a banda derecha, Vallejo pasa a banda izquierda, ¿vale? Son dos extremos a pierna cambiada, que para llegar a línea de fondo y poder meter esos centros que trabajamos en el entreno, van a tener que llegar los laterales para hacer el 2 contra 1, ¿vale? Eso lo que va a provocar es que no pueda coger bola y lanzarle al Jimmy a pierna natural porque no lo voy a tener, y vamos a tener que obligar a Palau y a Pep que capten muchos más balones y el equipo lo hagamos jugar, ¿vale? Jimmy, el que tu feies era fer això d'aquí i al final aquí ens generava poc joc interior. Jo el que vull és que estigues aquí i que quan el Juanpe tingui pilota faci això. Ja està. El partit està molt igualat, sí que ells crec que fan molt bé al recuperar i a l'assegurar, fan 2 o 3 passes, ens ballen i després comencen a jugar. Si vemos claro que en el presta-pérdida no estamos rápidos ni estamos hábiles, oye, pues vamos abajo. I extrems que no... O sigui, està sobre dels laterals, perquè hi ha hagut alguna que juguen amb lateral i és allà des d'on ens fan perill. I lateral a sobre l'extrem. Exacte. El partit està molt maco i està competit. Un error va a decantar uno para ellos, uno para nosotros, ¿vale? Si no, es día de 0-0, ¿eh? Si no, es día de 0-0, ¿eh? Es partit xapo. ¡Qué buena, Juanpe, tío! ¡Pres! ¡Qué punta! ¡Iu! ¡Sanfe! ¡Seguir moviendo la bola! Cuidado. ¡Sanfe! ¡Seguir moviendo la bola hasta que encontréis allí, ¿vale? Esquinas. ¡Vamos, vamos! ¡Estaréis 4-1! ¡Dale! ¡Dale! ¡Correr! El carril central per evitar el centre, porfa. Esteu més ampliats. Entre vosaltres esteu més ampliats. Quan la bola està allà o està aquí. ¡Por fuera! ¡Vamos! ¡Sí, està d'esquena, sí! Està d'allà! ¡Sí, estàs d'esquena! Recuperació y carril lateral. Hasta el Pau. ¿Ok? 4-4-1. Defenderlo de dentro. Porterías pequeñas. Y cuando la bola vaya afuera, rápido para evitar el centro, porfa. ¡Qué pita! ¡Qué pita, Sama! Mira aquí, Aquí vas a no me Ricky. ¡Adrián! ¡Diego, luego! ¡Diego!
Ho estava desitjant. Estava desitjant. Ho estan buscant. Aguantar. Falta! ¡Arbi! ¡Aquí! ¡Lucas! ¡Aquí! Vallejo, endavant, que sigui àrea. Que sigui àrea. Falta! Va. Bones, què tal, Cristian Caballero, com estàs? Bona tarda, tot bé. Avui empat davant del Sant Celoni, un gran rival. Com ho has vist des de fora? Bueno, al final, per mi crec que han sigut superiors en pilota. A la primera part doncs, crec que hem abusat molt del joc directe i a la segona part doncs, hem donat el missatge i en petits canvis per poder jugar alguna més col·lectiu, però l'expulsió doncs, ens ha marcat bastant. A partir d'aquí doncs, muntem el 4-4-1 i aguantar darrere. Tenim sort que al final el Xavi Ferrer fa una genialitat i podem treure un penal que ens avança, però bueno, després amb una acció molt aïllada també ens empatem i al final crec que és un empat just per tothom. Al final, una expulsió a la segona part. Quina conclusió trauries d'aquest partit? Bueno, al final era un rival directe que havies de tenir la barreja en compte, competir de tu a tu i intentar minimitzar els errors individuals. Per com ha anat el context, sortim contents. L'any passat amb aquest equip va ser un 0-6 i aquest any ja és un 1-3. Setmana que ve, partit contra el Bellavista Milan, com l'afrontes? Bueno, sense el Jaume doncs, haurem de buscar petites peces per fer petits canvis, anem a un camp gran, anem a un rival que t'apreta i que el joc directe amb el joc físic doncs, hi serà en moltes ocasions. Sobretot intentar millorar el joc col·lectiu en pilota, que crec que tenim jugadors per fer-ho, anem a un camp gran que també ho podem fer i amb l'ambició de poder treure 3 punts. Bueno, doncs moltes gràcies, Cristian.